la llum que guia en l'oscuritat, perquè mai perdrem la nostra dignitat i trobar una resposta per demà. Jo agafem l'herència que ens vareu deixar. Ei, la cara al vent, que se n'adonen que ja som el present. Ei, que quede patent d'un temps d'un país que ja anem fent. Corre lliure per el poble, la fera feroge, mentre sonen les cançons cada nit i en cada concert Teresa rep homenatge i ens fa recuperar l'esperit. Què vos passa, valencians? On està l'identitat? Tu creus que jo em puc oblidar aquella forma de cantar? Cantaré la nostra història a cau d'orella i somiarem fins demà. Perquè vull, perquè tinc ganes de somiar. Som la flor que naix de la llavor que vau sembrar. Som la llum que guia